I per tu, què és important aquest Nadal? Per mi el Nadal és estar amb la família i les persones que estimem. No seré més feliç per un jersei, sinó que la felicitat no es compra amb diners. Tants de regals? No, no cal comprar tants regals, perquè amb un regal que tinguem ja ens fem feliços. Per mi l'important del Nadal no són els regals, no són el material. Per mi, el millor del Nadal és estar amb la meva família i amb els meus avis. Això és disfrutar del Nadal, perquè estàs amb les persones que més vols. No és els regals, sinó el bon sentiment i els bons records que tinguis. I aquest Nadal com podem reduir l'emissió que causen els regals? Intento comprar el necessari. Intento comprar productes de proximitat i no compris productes a l'altra punta del món. Aquest Nadal, millor reduir els regals. Aquest Nadal, per reduir gastos i emissions, el que podem fer és comprar regals que siguin necessaris i realment útils. Aquest Nadal no cal comprar productes de primera mà, els pots comprar tranquil·lament de segona mà. Creiem que em regalaran aquest Nadal. Oh, que bé, un altre jersei, però no el necessitava. I per què no regalem experiències? En lloc de regals materials, com un passeig, o un abraçador. El millor Nadal sempre material.